L'independentisme està donant senyals d'estar més dividit que mai. El Miquel Sabe ha analitzat les diferents sensibilitats que hi ha dins d'aquest bloc i aquest és el resultat. Miquel, bona nit. Bona nit. Sí, l'objectiu és comú, aconseguir la república, però últimament, dins de l'univers independentista, sembla que els polítics visquin en planetes diferents. En el primer planeta hi situaríem el president de la Generalitat, Quim Torra. Entre les persones de la seva màxima confiança hi hauria el vicepresident primer de la mesa del Parlament, Josep Costa, la consellera Laura Borràs i el diputat de Junts per Catalunya, Francesc de Dalmases. Tots tres li van donar suport en l'ultimàtum que el president Torra li va fer a Pedro Sánchez. Recordem que ha amenaçat amb retirar-li el suport al Congrés si no ofereix un referèndum d'autodeterminació abans del mes de novembre. Una estratègia que no compartirien tot el bloc independentista, però que en principi sí que comparteix el president Puigdemont. I diem en principi perquè abans de l'ultimàtum el president Puigdemont va dir públicament que ell seria partidari d'oferir un espai de confiança a Pedro Sánchez. Entre els seus col·laboradors més estrets hi ha el director de la seva oficina, Josep Lluís Alay, i el seu home de confiança des que va marxar de Catalunya, Josep Maria Matamala. Seguim perquè dins d'aquesta constel·lació de Junts per Catalunya hi ha un planeta que comença a anar una mica més per lliure, que seria el planeta del Sertadi. La consellera de Presidència dona suport a l'estratègia del president Torra, però lluny de tenir un perfil baix, té futur polític, està governant, està trepitjant a territori i és qui s'està encarregant de forma més directa del diàleg amb l'Estat, juntament amb el vicepresident Pere Aragonès. Dins d'aquesta galàxia convergent, tampoc ens oblidem del PDeCAT a Madrid, on també hi ha diverses sensibilitats. Per exemple, hi ha diputats com Míriam Nogueras, vicepresidenta del partit des del Congrés, que va servir per apartar Marta Pascal, que estarien més a prop de les tesis del president Puigdemont, però també hi ha altres diputats, com per exemple Carles Campuzano, que estarien més a prop de la via del pacte. Ens fixem ara en la galàxia d'Esquerra Republicana, on sembla que les òrbites estan més alineades. A diferència de Junts per Catalunya i del PDeCAT, Esquerra és un partit i funciona com un sol bloc. Oriol Junqueras s'ha desmarcat de l'ultimàtum del president Torra, està més lluny, podríem dir, de la desobediència. Ell aposta pel diàleg, recordem que va dir que no espera arribar a la independència per la via de les dreceres. Una estratègia que compartiria des de Suïssa Marta Rovira i també els diputats del Parlament i del Congrés. A anys llum d'aquestes galàxies hi hauria el planeta de la CUP, que continua pressionant el govern català perquè implementi la república d'una vegada per totes. Avui fins i tot han dit que la legislatura està morta. A tot això s'hi ha de sumar la pressió del carrer a través de les accions dels CDRs i la pressió també de les entitats sobiranistes. Òmnium Cultural estaria més a prop de la via del pacte, de la via del diàleg, i en canvi l'Assemblea seria més partidària de la desobediència. Aquesta tarda, Elisenda Pelosier ha dit literalment, Laura, qui no es vegi en cor de seguir endavant, que faci un pas al costat. Gràcies, Miquel. Se sent